La consanguinitat entre les cries és el principal problema del porc negre. El 2002, la recuperació d'aquests animals va començar amb una sola parella. La solució va ser fer nous retrocreuaments amb porcs negres menorquins. Després d'anys de treball, ja s'ha arribat a la quarta generació. Ara mateix estem treballant amb una tercera, quarta generació, doncs ja mos atracam cada volta més a subjectiu de 100% no, però un 99,9, que ja és molt acceptable, sí que és subjectiu final, que és, al final això vol dir que tornava a tenir una raça pura. Els veterinaris s'encarreguen de reconèixer els animals, actualitzar els llibres genealògics i controlar-ne el cens. Durant els pròxims mesos, amb l'assessorament del Departament de Genètica de la Universitat de Còrdoba, se'n farà la caracterització morfològica. Us ajudaran i us permetrà fer molta via i adelantar cap en aquesta anàlisi morfològic, que a la vegada el que fa és permetre-nos el reconeixement com a raça autòctona. Ara mateix el porc negre de Formentera i d'Eivissa té la catalogació d'agrupació racial. Si s'obtenen resultats positius, el següent pas serà sol·licitar al Ministeri la catalogació de raça autòctona, una distinció que esperen rebre entre el 2018 i el 2019 i que els permetrà rebre subvencions per continuar criant.